La Fundació Benallar és una entitat social que té com a objectiu inserir a la societat persones immigrades sense papers. Com ho fan? Doncs donant-los un ofici. En aquest cas, com que han tingut el privilegi de tenir un espai meravellós com és aquest, que està aquí a Sarrià, cedit per una entitat religiosa, doncs com que tenen tot aquest terreny, el que fan és ensenyar-los un tipus jurídic. I què? Es trobaven que un cop havien plantat, fet créixer de manera ecològica i recol·lectat tota una colla de verdures, havien de col·locar-les. Això els agobiava moltíssim, perquè no és la seva feina. La seva feina és donar un ofici a persones immigrades sense papers per tal que s'insereixin en la societat. Aquesta és la història. Per tant, davant d'aquesta situació una mica complexa de col·locar el producte, ens vam trobar i me'l quedo jo. No me'l quedo jo, me'l queda Semproniana. Nosaltres, Semproniana, comprem íntegrament tota la producció que creix en l'hort de la Fundació Benallar. Aquí he venido a este país buscando una vida, pero aquí estoy sacando este curso para ver si de mañana puedo conseguir un trabajo. Porque ya ahora el jueves yo ya termino mis 2 años. Este jueves ya yo salgo de aquí. Y ya he buscado otro horizonte porque saqué también curso de jardinería. Aquí lo pasé también. A podar, todo eso lo aprendimos. I aquest hort, malgrat no ho és com si fos meu.